Hola! Com va tot? Bona nit, catalans, catalanes, persones del món. Bé, primer de tot, molt bona nit. Espero que passeu un bon dilluns de Reis, Mags. Espero que us portin molts regals als Reis, als grans i als petits, als grans. I quin fred, Quin dia de Reis, no? El fred aquest, el fred, la neu, aquest clima, bueno, és el que toca. Espereu que aquí tinc el Jackie que vol sortir. Bé, el Jackie que tenia que sortir, m'estava, No res. Bé, espero que passeu una bona nit de Reis i que us portin molts regals i tot això. Les festes en general són molt llargues, aquestes festes són molt llargues en general i molt de fred, sobretot avui. No res, bé, per començar volia donar-vos una notícia, informació. Bé, ja sabeu que jo el meu contingut a les xarxes socials és un contingut maco per mi, jo crec, maco per tothom. M'agrada, soc una persona... un cotxe no sé on. Bé, sóc una persona que m'agrada parlar de política, m'agrada cantar, etc. M'agrada fer una mica el pallasso, no? Sóc una persona bastant... una mica de tot, no? Pels que em coneixeu en persona. I bé. Espera que a mi mare tanca la porta. Ei, mama, estic fent directe, val? Vas surfar si vols, no? Ha vingut ma mare. Bé, el tema, el que estava parlant. Bé, tinc un nou projecte. Tinc un nou projecte que a més de fer vídeos cantant i tot això, no? El nou projecte meu serà, doncs, també cada cap de setmana, més o menys cada cap de setmana, doncs parlaré del Real Madrid, parlaré de la jornada de Lliga de Futbol, d'esports, del Real Madrid, o entre setmana, de partits de Lliga, de Copa, de Champions, una mica de tot, no? Parlaré del Real Madrid i del Madrid de bàsquet, el Madrid de bàsquet i bé una mica de tot, no? Parlaré del Madrid. Espereu. Ja està. Bé, el tema que el meu contingut nou, per tots vosaltres, per tothom, serà d'esports, serà de futbol i parlaré del Real Madrid, de la jornada de Lliga, no? Lliga, Copa o Champions, no? Bé, serà un petit resumen de la jornada de Lliga i tot això, no? Bueno, i no sé, aquest serà el meu nou projecte, bé, per vosaltres i a les xarxes socials, no? En general. Bé, per on començo? Després de tota aquesta xerrameca, de tot això, tota aquesta xerrameca, bé, comencem a parlar del Real Madrid, del primer equip del Real Madrid i de la jornada de Lliga, no? D'aquesta jornada. Avui s'està jugant, em sembla, un partit, avui.
i no res. Bé, doncs comencem. Doncs començaré a parlar del Real Madrid, el primer equip. Bé, aquesta jornada el Real Madrid ha jugat contra el Betis, el Real Betis Balompié. El Real Madrid va guanyar ahir diumenge, 5-1, partit molt fàcil, molt plàcid, molt fàcil pel Madrid. Sobretot amb un nom, sobretot amb un jugador de la cantera, Gonzalo García, jugador sortit de la cantera del Real Madrid, Castilla, que ja va debutar, aquest jugador del filial ja va debutar aquest any mateix, ja va debutar amb el primer equip. No me'n recordo, sí, va debutar al Mundialet de clubs amb el Madrid, va fer 3 o 4 gols, i bé, va ser la sensació del Madrid, no? Vull dir, un noi jove de la cantera del Madrid, un noi, doncs, amb moltes ganes, no?, de jugar al primer equip. I bé, aquesta jornada, doncs, ja per sobre de tot, el Real Madrid, aquesta jornada de Lliga, no podia tenir Mbappé lesionat, no podia jugar Mbappé de nou, i bé, està lesionat encara, sí, i va debutar com a titular, com a delanter titular, Gonzalo García. I va ser impressionant. Va fer hat-trick, va fer un hat-trick, d'aquests 5 gols va fer 3. Bé, el Real Madrid es va adelantar jugava al Bernabéu. El Real Madrid es va adelantar al minut 19 de la primera part amb un gol de Gonzalo García, al minut 19. Després, la primera part va acabar amb 1-0 a favor de l'equip blanc. Al començament de la segona part va fer el segon, Gonzalo García, un altre cop. Partidàs d'aquest jove del Madrid, del filial, impressionant, molt bo. Després va venir el tercer amb un gol de Raúl Asensio, al minut 55 de cap. Després va venir el quart. Després el Madrid es va relaxar, això com a no ho entenc, el Madrid es va relaxar massa i tot, i el Real Betis va fer el 3-1. Cucho Hernández va fer el 3-1, Cucho Hernández, al 65 de la segona part. Després del 3-1, el Real Betis va tenir 2 o 3 ocasions molt clares, molt bones per fer va tenir unes quantes ocasions per fer el segon. Va tenir un pal, el Betis, i després al minut 81, després l'equip de Xavi Alonso va fer uns canvis, i al 81 va fer el quart al Real Madrid, el quart que el va fer Gonzalo García, el seu hat-trick, el seu tercer gol. Partidàs, aquest jugador, fantàstic. Després, a les acaballes del partit, al 92 va fer el cinquè, Fran García, també molt bon. Fran García, que va sortir a la segona part, al final del partit, va tenir uns minuts i va sortir i va fer un gol. Bé, el Madrid va guanyar 5-1, torna a estar a 4 punts del Madrid.
Hòstia puta, bueno, així tal qual, mira, el Real Madrid torna a estar a 4 punts del Barça, del Futbol Club Barcelona, que recordem que el Futbol Club Barcelona va guanyar 0-2 a Cornellà contra l'Espanyol. Gran partidàs de Joan Garcia i gran partit de l'Espanyol que bueno, no va poder guanyar el Barça, bé, i el Madrid torna a estar a 4 punts del Barça i bé, en fi. Bé, això, no? Bueno, més o menys així, un resumen una mica, no? Aquest petit resumen, També vull parlar del Real Madrid a bàsquet. Bé, en bàsquet al Real Madrid i en bàsquet a la Lliga ACB o Lliga Endesa. M'agrada més dir-li Lliga Endesa, però bueno, Lliga ACB. La Lliga ACB. A la Lliga ACB hi va haver un clàssic. Un clàssic a Madrid-Barça, en aquest cas, a Madrid. Van jugar a Windey Center, a Madrid. Madrid-Barça, partidàs, va ser un partidàs, la veritat, va ser un partit molt igualat, un partidàs, entre els dos, va ser un partit molt igualat, un partidàs entre un i altre, molt igualat, que al final va guanyar el Barça, amb 90... perdoneu. És que clar, va guanyar el Barça 100 a 105. Va ser un partidàs. El Barça va... Feia 2 anys que el Barça no guanyava el Madrid a la seva pista. L'última vegada va ser el 2023. Aquestes dades interessants. I no res, que a la Lliga ACB el Real Madrid, o Lliga Endesa, el Madrid encara és primer, segon el València, crec, i tercer ara està el Barcelona, el Barça. El Barça està tercer i bé. No res, ja està. I això, va jugar el Castilla també, el Castilla va guanyar 2-0 no me'n recordo qui, però bueno, tia puta. Ara no em recordo, però va guanyar 2-0. Està tercer, em sembla. I no res. Aquest seria una mica el resumen del Real Madrid, no? En general, una miqueta per sobre, No res, resultats i tot això, no? No res. Bé, espero que us agradi el meu primer programa especial parlant del Real Madrid i 100% en català, com té que ser, com Déu mana. I no res, mira, aquí està la meva gateta. Vinga, que és maca, No res. Espero que us agradi el meu contingut nou. Seguiré fent contingut musical, cantant, una mica ballant, bé, una mica de tot, no? I sobretot cada cap de setmana, sempre que hi hagi jornada de Lliga, de Copa, de Champions, doncs faré aquest tipus de contingut parlant d'esports, parlant del Real Madrid, i ja sabeu, si voleu escoltar i mirar si voleu escoltar un programa parlant del Real Madrid i en català, aquest és el vostre programa. No res, espero que us agradi el meu contingut en català, que és el més important. Espero que us agradi el meu contingut en català i que, no res, ja aniré millorant la cosa, no? Ja aniré millorant tot en general, no? Aviam. Segur que em surt millor, no? La pròxima jornada em surt millor aquest vídeo, el pròxim vídeo. No res. Que
us desitjo molt bona nit a tothom i a tots i totes, i recordeu, visca Catalunya, visca el català, i defensem la nostra llengua, que és el més important que tenim, la llengua, el català. No res,